quan aquesta nit m'envolti, jo sortiré al carrer, marxaré de puntetes, em sé el camí prou bé, el vent que m'acompanya em porta fins on vull ser, i quan canti l'alosa llavors ja tornaré. Hola, comencem una nova mirada a l'arrel, aquest espai on us volem donar a conèixer els projectes de l'Obrador d'Arrel de Fira Mediterrània, que veureu estrenar en aquesta propera fira que celebrarem del 9 al 12 d'octubre a la ciutat, a Manresa. En total, 5 mirades a l'arrel, 5 programes que estem fent amb la col·laboració del Canal Taronja per explicar-vos una vintena de projectes d'aquest obrador d'arrel de Fira Mediterrània. Què és aquest concepte de l'obrador d'arrel? Doncs és aquest programa de la Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme Cultural del Departament de Cultura de la Generalitat i de Fira Mediterrània per donar suport als artistes que treballen amb les arts d'arrel, és a dir, que treballen amb la tradició, amb la cultura popular, amb aquest patrimoni material per interpel·lar-nos avui, és a dir, creació contemporània a partir de la nostra memòria i del llegat. Avui ens acompanyen projectes en què parlarem molt de dansa, parlarem molt de moviment, però veureu que també parlarem d'arts escèniques, parlarem de música, perquè crec que els 4 projectes la música hi té un paper important, ja sigui a l'hora de formalitzar-lo, a l'hora de treballar, a l'hora de la recerca, etc. Per tant, crec que parlarem molt de teatre, molt de dansa, però alhora molt de música. Avui, moltes gràcies a totes 4 per acompanyar-nos. Tenim el Marc Fernández, en què ell parlarem del projecte Aleta, inspirat en el món casteller. També ens acompanya la Glòria Rivera, parlarem de coplets, parlarem d'aquest Bon Bavà. Hola, Glòria. Hola, Marc, també, que vaig aquí ja per feina. Ens acompanya també el Pol Jiménez, parlarem d'aquest cafè de copla. Hola, Pol. Hola. I parlarem també amb el Juan Carlos Lérida, que parlarem de Cher. I que veurem que, de fet, dels 4 projectes, el Cher és el projecte que ja hem vist. Per tant, que ja s'ha estrenat, que es va estrenar a l'abril al Mercat de les Flors i que, per tant, en parlarem ja amb consistència. Els altres 3 projectes estan en procés de creació, per tant, us anirem explicant com van evolucionant i com estan. Marc, comencem per tu. Anem a parlar de l'ETA, però abans situa'ns una mica qui és el Marc Fernández. T'hem vist com a intèrpret, però també com a creador. Em sembla que l'ETA és la segona peça que com a companyia esteu fent. Veritat, Marc? Sí, doncs jo sóc intèrpret de dansa contemporània. Actualment estic transicionant una miqueta o investigant aquesta nova faceta com a creador. I com has dit, el 2022 vaig fer la meva primera peça, un duet de carrer, que parteix molt des de la fisicalitat, i ara m'estic embarcant en aquesta nova etapa, amb una peça una miqueta més gran, amb 5 intèrprets, amb músics en directe, i investigant-me i trobant-me com a creador. Ja et dic, he estat molts anys sent, entre cometes, un reproductor de moviment i ara tenia la necessitat de conèixer aquest Marc com a creador, agafar totes aquestes facetes que he anat investigant com a intèrpret i intentar fer un matxembrat i a veure què en resulta d'això a l'hora de crear. Ara estem veient imatges d'aquest duet que ens parlaves com a de primera peça, no? Déu-n'hi-do el canvi d'escala, d'un duet a 5 intèrprets, amb música en viu també, no? Sí, ha sigut bastant involuntari, vull dir, ja amb el meu primer duet, a mi m'agrada molt el treball de partnering, la connexió amb altres intèrprets, i bé, jo tinc una faceta castellera que involuntàriament ja em porta a voler subjectar cossos, a voler elevar cossos, no? I em venia de gust com ajuntar aquestes 2 facetes, la de Marc ballarí i la de Marc casteller, no? I clar, els castells necessiten d'equip, necessiten de gent, no pots fer-ho, o amb poqueta gent no pots simbolitzar-ho molt, no? I ja et dic, ha sigut una mica involuntari degut al concepte de la peça, la pilota s'ha anat fent gran i, vulguis o no, l'equip s'anava fent gran, veia que la gralla i la percussió van molt de la mà dels castells i al final se m'han acabat incloent músics en directe i bé, aquí estem, ja està, no? A poc a poc. Parlarem també després dels processos de creació i d'aquestes decisions de cop i volta, músics, què, no, sí, en parlem també després. Jo t'he preguntat per la faceta de ballarí, de creador, i m'has introduït aquí a una altra faceta, que és la de casteller. Explica'ns una mica
Doncs D'on bé, ve? jo en realitat, a mi m'ha agradat ballar des de sempre, des de ben petit. La meva mare i la meva germana ja ballaven a l'escola del poble i jo pues, imitava, copiava totes les coreografies, però bueno, això va quedar com una mica difós, no? I als 7 anys vaig entrar a formar part dels Castellers de Vilafranca i vaig ser membre de les construccions i dels poms de dalt, dels troncs, molt activament fins als 19 anys. Vaig agafar també el que es considera una miqueta l'època d'or dels castells, en la que es feien doncs, els primers castells inèdits, les primeres construccions de 10 pisos, 4 de 9 nets, el primer pilar de 8, primer 5 de 9. Aleshores, bueno, vaig viure molt intensament durant molts anys i molt de primera mà el fet casteller, no? I bé, doncs, ja et dic, tenia com la necessitat d'aquestes coses que he vivenciat tant i que he experimentat tant i que tinc, entre cometes, tant de coneixement, no? Pues poder... Tinc com la capacitat de veure totes les possibilitats i tots els potencials que m'oferien els castells, no? Per poder pues, portar-ho a un format escènic i em venia pues, molt de gust desgranar, agafar pues, totes les imatges, la plasticitat estètica, tot, i intentar pues, d'aquí treure alguna cosa, una peça escènica. Anem aquí. Anem aquí. Què estires dels castells? Què t'inspira a l'hora de la peça? Qui són una mica els elements motors de treball? Doncs moltes coses. Fa uns dies parlàvem, no, d'aquesta paella amb tants ingredients, no, que vull dir, realment veig que hi ha molts llocs d'on t'ativar, des de la part estructural, estètica de les construccions, els pilars, les torres, la pinya, no, aquesta forma geomètrica quasi calidoscòpica, a part de tota la part de valors, de treball en equip, de cooperació, tota la part emocional i narrativa dels nervis, la por, la superació, l'eufòria, la victòria, la festivitat aquesta popular, col·lectiva del carrer, no? La música també, vull dir, cada una de les facetes que obria, dius, ostres, si ho desgranes molt, d'aquí pots treure una peça pràcticament de cada concepte, no? I estic doncs, ara experimentant-los tots, investigant-los tots i veient quins tenen més pes, quins tenen més cabuda, quins donen més de sí, quins hem de reduir una miqueta i intentar doncs, muntar el puzzle una miqueta amb tot això. Hem anat veient, hem anat seguint assajos, no?, de com anava la peça. 5 ballarins 5 ballarins. i un músic en directe. Un o dos. Músic en directe i estem plantejant ficar la percussió perquè quan ens vam trobar tots vam veure que aportava molt i sumava, sí, sí. Parlem un moment de la música, perquè veig que acaba també sent important en la peça. Amb qui estàs treballant la música i on vas a parar a que l'incorporis escènicament, no?, en aquest sentit. Bé, era obvi, no?, que els castells i la gralla anaven molt de la mà. Ja des del primer moment en què vaig plantejar la peça era quasi inevitable que la gralla en formés part, no? Aleshores, la composició musical, diguem, la direcció de la composició musical la porta el Miguel Marín, que ell està més acostumat a treballar amb dansa contemporània, també doncs, està treballant amb barrejar o fusionar el folklore o la música tradicional, ell des del flamenc, no? amb aquesta doncs, part més escènica contemporània. I amb la gralla comptarem amb l'Ivo Jordà, que és, a part d'haver sigut un company meu en les construccions dels castells de Vilafranca, és un músic bastant de referent, jo crec, a Catalunya, no? amb la gralla i amb la música tradicional. I a més tindrem també el Marc Vall amb un set de percussió, amb la idea una miqueta d'agafar aquest timbal casteller i com desenvolupar-lo més, generar un set amb diferents sonoritats de timbals, amb altres elements, no? I buscar com una mica fusionar la part tradicional amb la part més electrònica o més contemporània, no? L'Ivo i el Marc també ja estan treballant amb aquesta descontextualització de la gralla, treure-la d'aquest context tan, més tradicional, no? I com buscar coses que per ells potser són més experimentals, no? I estem buscant quina és la manera de descontextualitzar-la, seguir-la descontextualitzant i ficar-la en aquest context escènic, en aquest cas amb dansa contemporània. I la veritat que molt content i molt motivat amb la proposta musical, la veritat que sí. Músics que hem vist en la fira amb els seus projectes, l'Ivo Jordà, l'hem vist amb Criatures, de fet ha estat en aquestes mirades, l'heu pogut escoltar amb el projecte Filomena que presenten aquest any, o el Marc també l'hem vist en diversos projectes, amb l'OMAC, amb Germà Negre, vull dir que són músics molt ja en aquest treball
de treball amb tradició. I ara que estàvem veient assajos de l'ETA, hem vist l'Ibó Sí, activament participant. activament, sí. És a dir, que hem de parlar de 5 ballarins / 6 en Barra aquest sí, sentit, sí, no? sí. Sí, em venia molt de gust que no fossin simplement un element més de decoració, entre cometes, i tenir-los pues, aquí apartats tocant, no? I com d'alguna manera aprofitar-los, també aprofitant que l'Ibó ha sigut casteller, coneix tota la tècnica castellera, no? Té facilitat per pujar també i ja té pues, aquesta presència escènica. Em venia de gust això, incloure'ls en la peça, jugar una miqueta amb ells, veure quines possibilitats hi havia dintre de mentre estan tocant, pues, que aportin l'ombro per pujar o pues, que inclús puguin pujar ells a sobre. Estem veient imatges d'aquests assajos, d'aquests processos de creació de les peces, no? Que totes tenen aquests moments doncs, de tancar-vos uns quants dies als artistes per provar, per testejar, per fer. Ara que també estem veient els ballarins, presenta'ns-els una mica, Sí. en quin grup estàs treballant. Els ballarins són el Magí Serra, que a més també m'assisteix una miqueta amb la assistència coreogràfica, dramatúrgica, una mica artística de la peça. Després tenim a la Clementine Telesfort, a la Anna Sagrera, el Noé Ferell, i també estic jo com a intèrpret. I bueno, jo per mi és un dream team, o sigui, quan vaig visualitzar la peça volia gent que ja estigués acostumada a treballar amb el partnering, no? Però a més que també tenien com unes característiques, l'Anna que és més petitona, mida enxaneta, no? La Clem que també és superversàtil, el Magí que també té com aquesta corpulència i fisicalitat, el Noé, no? M'encaixaven tots i jo, ja et dic, era el meu dream team, vaig llançar la canya a veure si els interessava el projecte i vaig tenir la sort de que es van animar en seguida i aquí estem, super content amb el superequip que he pogut trobar. Has esmentat en alguns moments el concepte partnering. Sí. Per qui no n'hagi sentit a parlar mai, explica'm molt breument. El treball de partnering parteix una miqueta del body contact o del contacte, no? I és aquesta tècnica de portejar o de sostenir o d'elevar el cos i per mi com generar estructures complexes o des de la unió de dos cossos que en generen un de sol, no? Els castells, entre cometes, són partnering, no? Gran exercici de partnering, És un gran no? exercici de partnering, sí. Aleshores, pues, em venia com molt de gust buscar això. I estem com buscant la manera, els ballarins, quan treballem el partnering estem acostumats a treballar-ho des del ballarí, des de la precisió, des de aquest recorregut és així, acaba aquí, el pes ha de caure en aquest punt concret, no? I com de fer que sembli fàcil. I els castells no són fàcils, no són precisos, tenen imprecisió, no? I estem com... Primer va ser com un xoc al veure que hi havia doncs, aquests fallos, aquesta humanitat, no? Però crec que al final és una de les coses que li suma la peça, o sigui, restar-li de ballarí i donar-li una miqueta d'humanitat, d'imprecisió, de risc, de caiguda o de fracàs, no? I estem doncs, com fluctuant una miqueta investigant amb el partnering entre aquests dos llenguatges, el de ballarí i el de més casteller o més humà. Hem anat parlant del procés, hem vist imatges d'assajos, crec que algunes d'elles eren de Roca Humbert, que també són fruit de que el projecte, de cop i volta, té el Premi de la Plataforma d'Arts de Carrer i, per tant, ja té un calendari fixat. Sí. I que, per tant, això té una part molt positiva i una part de vinga, som-hi i anem a desenvolupar ja el projecte i suposo també agafar aquest esperit de carrer, no? Interpreto que en uns certs moments la peça estava entre aquest carrer-sala, però aquest element acaba provocant doncs, que tinguem una peça que veurem en els carrers i a les places. Sí, a veure, com a ballarí creador, quan t'imagines una peça és quasi involuntari visualitzar-la en sala, no? I la primera hipòtesi era una miqueta de sala. Però a veure, els castells es fan a peu de plaça, en contacte amb el públic, i al final, a la que ho vas desenvolupant, veus que és inevitable. I bueno, volia abocar una miqueta doncs, aquesta festivitat popular, col·lectiva, de peu de plaça, en contacte amb el públic, no? El públic també, quan mira castells, no hi ha com aquesta barrera que passa a la sala, no? Que el públic està aquí, ells fan allò,
quan tu estàs veient castells, vulguis o no, hi ha com una implicació emocional, encara que sigui del neguit, d'observar, del dubte, del risc, no? Com aquesta cosa emocional de que estàs allà involucrat. I volia com jugar una miqueta amb aquesta cosa, amb la festivitat popular i col·lectiva, però alhora amb la participació del públic tan activa com inactivament. Inactivament, doncs, connectar-los, no?, amb aquesta pulsació nostra, amb aquesta festa, amb aquest celebrar, amb aquest construir, i alhora doncs, buscar estratègies també una miqueta de com podem trencar la barrera i inclús passar-los a l'espai escènic i que participin, col·laborin amb accions simples com podria ser ajudar-nos a enfaixar inicialment, o després doncs, buscar també estratègies de com amb l'ajuda d'ells podem també doncs, generar aquestes construccions o que es puguin sumar a fer pinya i com doncs, abocar una miqueta el que passa a la plaça. De fet, en tots els projectes parlarem molt de trencar aquesta quarta paret i del públic, alguns projectes que l'incorporen pràcticament en escena, que en parlarem amb el Pol, o Glòria, me'n vaig cap aquí a parlar de Bomba Va amb tu. A casa teva això de la quarta paret sí que no existeix. I aquí es tracta d'esberlar-la i de jugar constantment amb aquesta interacció del públic, que de fet el cupler diríem que és l'essència, no?, de tot això. Provocar-lo, el públic, encarar-lo, retar-lo i a vegades fins i tot molestar-lo, no? Situa'ns una mica per començar. Qui no hagi sentit a parlar de la Glòria Ribera, he trobat aquí una definició que em semblava estupenda i meravellosa, de cupletista, creadora folclòrica i neovedet. Sí, exacte, i aspirant a rica. Aspirant a rica. De fet, a l'últim projecte que vam veure a Fira, aquest parner ja volia tocar molt de caler, que diuen, no? Exactament. Aquest parner va ser el segon espectacle i coproduït per l'Obrador. Qui sóc jo? Doncs jo sóc cupletista, però sóc graduada en art dramàtic, en interpretació de teatre musical, i donat que estudiant a l'Institut del Teatre, tan a prop del Paral·lel, no vaig tocar res de cuplet i del folklore i tota aquella bohèmia del Paral·lel i de la Barcelona dels anys 20, doncs vaig dir, ja m'ho muntaré jo. I el treball final va ser un show, que potser en veurem algun fragmentet, que va ser un show, versiones parciales y erróneas de mi vida y mi gloria, una frase de Raquel Meyer, com per posar primera bandera, no? Recuperant aquelles dives que tanta gent no sap qui són. Qui era Raquel Meyer? Qui era la Bella Dorita? Totes aquestes divasses que si no van néixer aquí, s'hi van mudar de seguida perquè volien triomfar, enriquir-se i ser unes estrelles del Paral·lel, però que han quedat tan oblidades i els seus modus eren tan vanguardistes. I que d'aquí crec que també n'estirarem molt de tot això, perquè amb la copla crec que el Pol també en parlarem, i de fet en aquestes mirades i en la fira ho estem detectant molt quan ara el Marc també parlava dels castells, de segurament elements que persones, personatges, maneres de fer que hem anat deixant oblidades per emmirallar-nos segurament cap a altres camins o altres maneres de fer, no?, d'aquesta globalització que segurament ens ha fet fixar en lo macro i no en aquell micro, no? I crec que el que estem parlant amb tu va molt d'això, no?, també. Glòria, parlàvem ara del parner, també, que ja n'hem vist també algunes imatges, que si no m'equivoco va ser fa 4 anys, 2021, parlem del parner. 21. En el parner ens centraven a parlar de money, de diners, de calés. A què parlarem a Bomba Va? De bombes. Parner acabava, d'alguna manera, amb un fragment de Si les mujeres mandasen, d'una sarsuela de finals del 1800, i deia, guerra les gusta, o sea, dinero quieren, pues no hay parner, guerra les gusta, pues haya guerra. I hi ha moltíssim couplet de principi de segle que entre la militarista, la comunista, la sindicalista, el batallón de modistilles, n'hi ha tantíssims que auguren que hem de fer, hem de canviar les coses, i a vegades potser no poden canviar d'una manera tranquil·la i amistosa, perquè ja és com... I això ho trasllado també a la situació, per exemple, doncs, Barcelona o la situació del català crítica, no?,
a vegades d'una manera irònica, però enfadada i somrient, potser hem de canviar les coses d'una manera ja forçosa. No? Hi ha gent que, perquè si no ens imposaran moltes coses. El moviment polític d'aquests anys 20 és zero diferent gairebé als anys 20 de fa 100 anys, no? Llavors, què passarà? Llavors volem repetir els anys 30? Aquesta és una miqueta la pregunta, no? Perquè si repetim els anys 30 de fa 100 anys tindrem problemes. Totalment. I aquí les cupletistes ens intentaven... Eren una mica aquestes... que intentaven posar-nos tot això al present i trencar-ho d'alguna manera, no?, en aquest sentit. Les cupletistes de fa 100 anys ja muntaven governs davant els anys 30 fatídics de governs que es muntaven, que es desmuntaven, que ja ningú es fiava de res, no? D'unes esquerres extremadament dividides, doncs elles muntaven sindicats del faranduleo i del desparpajo, no? Aleshores, m'agraden aquells temps de les folclòriques que a la vegada eren extremadament conegudes i objecte d'anuncis, dives de les masses més grans, però no tenien cap pèl a la llengua, ni un. Clar, després, què va passar? Per això no les recordem, perquè passada la guerra va canviar molt la cosa. Van passar el destape, van passar la censura, però ja no es podia ser políticament decidida. Incorrecta i decidida, no? Quins paral·lelismes amb el present. Sí. Això també ho anirem parlant Sí. avui, però quins paral·lelismes i com ens pot servir a vegades aquesta memòria, aquest llegat, per intentar interpel·lar-nos avui, no? Que era molt clar amb el que deies, doncs, d'aquests anys 20 del segle XX i el segle XXI, i de si volem els anys 30 o no, en aquest sentit, i que potser ho podem decidir nosaltres què fer, no? Centrem-nos en la part més del cuplet. Com hi jugues aquí? Perquè crec que hi jugues 360, és a dir, políticament, musicalment, teatralment, intentes treballar a partir d'una investigació de cuplets i cupletistes. Com ho treballes artísticament, Glòria? A mi m'agrada molt anar escollint cuplets que trobo, ja siguin gravacions velles, de les quals difícilment en trobem partitures, o lletres fins i tot, que no se'n troba la partitura, però la lletra és superatractiva, no?, de cançoners o de reculls. I aleshores una miqueta com copiant el que va fer la Núria Feliu, que va ser agafar aquells cuplets, ella als 70, no?, agafava cuplets dels anys 20, doncs amb unes instrumentalitzacions més d'aquell moment, dels 70, doncs jo ara també treballo unes musicalitats molt diferents i adaptant-ho a ritmes i també adaptant molt les lletres, des de canvis de gèneres a canvis de ritmes, de melodies, incorporant-hi referències actuals, incorporant-hi sonoritats actuals. Així a nivell musical, no? I sobretot no plantejant la història com ni com una història dramàtica d'un principi i un final, sinó com un cabaret. Jo en diria cabaret o teatre de revista, perquè poden passar moltes coses, no plantejo això, cap dramatúrgia lineal, ni plantejo una doctrina que us vinc a explicar i ara hem de fer això, sinó preguntes, jocs poètics que juguin molt, el vestuari és molt important per mi, la llum i la posada en escena de, ara aquesta vegada, com a partner que estava sola, ara no estaré sola, ara tindré 3 músics, o sigui, les musicalitats són acompanyada de guitarra elèctrica, des de sintetitzadors tecles i de percussió electrònica. A partir d'aquí, totes les sonoritats possibles, perquè quan alguna cosa és digital o tan electrònic, podem fer de tot, no? A partir d'aquí juguem. Sí, sempre també acompanyat de cop. Jo m'agafo la guitarra, que la toco així, com si fos una escopeta, o les castanyoles, barrejant bastant. Això. Per tant, també un projecte, com dèiem ara amb el Marc, que el projecte també, de cop i volta de veure el partner, la Glòria... Glòria Solíssima. La Glòria Solíssima, aquí ben arropada, i amb la música com a bandera i, per tant, com a... És el tercer projecte. Com a eix del projecte, no? És el tercer projecte, Jordi, i escolti'm tu, quan has tastat
el gustet de que et segueixin els músics, saps? El couplet, com dèiem, és que a vegades al públic tens algú que et diu una cosa i ho has de parar tot perquè hem d'escoltar aquella persona que et diu alguna cosa. Clar, Parné doncs, tirava bases i les bases tenen una cosa marcada, no? Poder tenir els músics és un plaer. Clar, parlàvem abans d'aquesta quarta paret, de trencar-la i tal, i que he dit, aquí tenim la Glòria, que la quarta paret per ella no existeix. Realment aquest diàleg directe amb el públic et pot fer condicionar una mica l'evolució de la peça i jugues en que això, no? Que si tens els músics, doncs en un moment hem d'aturar Sí. i a veure què està dient el públic? Clar, evidentment. Per exemple, si Parné començava amb tot un passeig pel públic, provocant-los, repartint-los diners, això podia allargar o depèn del que donés al públic, no? També que ha arriscat demandar del públic que et facin mig show, no? Com ell qui diu, perquè a vegades... Però bueno, això, el show canvia segons el que et donen, estiren, i ara amb el Bomba Va, a mi m'agradaria poder-los fer, a banda d'incordiar-los amb la paraula o donar-los i xitxa en aquest sentit, poder-los hi fer moure, moviments, des de la butaca. Jo ja saps que sóc molt senyora de sala i com més taló vermell millor, però crec que ja que plantegem bombes i potser augurem guerres, doncs hem d'anar totes a una, no? I aleshores m'agradaria que es mogués aquest públic. Abans amb el Marc parlàvem de la plataforma d'Arts de Carrer, com de cop i volta tinc unes complicitats en el projecte que em posen el projecte en calendari, no? En el teu cas, Glòria, a part de la fira, també hi ha el Teatre Nacional de Catalunya, que el fet de posar una data i un moment també fa, suposo, que el projecte Vinga, som-hi, anem ja a treballar-lo, no? Sí, som-hi, clar. Serem al març al Teatre Nacional. És a dir, bueno, ja està. Anem a sales grans, a partir de sales grans. A trencar la quarta paret. Serem a la Tallers, bestial, em sembla això, a partir d'aquí. Però jo sempre torno a l'Espardenya i si s'ha de fer un bolo entre bales de palla, no ens cauran els anells, escolti'm. Vull dir que, com deia la Feliu, a la Festa Major del Poble del Cantó o al Gual del Festòria, vull dir que no, aquí no hi ha... Bomba va per tot arreu. Sempre poder, vull dir, anem a màxims amb els escenaris, però sempre a poder reduir. No serem d'aquelles de, no, és que això no cap aquí. Com a bona cupletista, no? Clar, i tant. Gràcies, Glòria. A tu. Si parlàvem aquí de trencar aquesta quarta paret, Pol, crec que en el teu cas també el projecte va evolucionant cap aquí, no? Sí, sens dubte, just, no? També quan parlàvem estava la pregunta i sembla que al final, no? El públic estarà d'una manera molt present en escena. M'agrada que parlem precisament d'aquestes fragilitats a vegades dels projectes, és a dir, de que quan veiem un projecte acabat i veiem aquell artista sobre escena sembla que tot està claríssim i que aquell procés per arribar allà, res, a part que surt d'immediat, que els artistes també teniu molt clar els processos. I aquí, en els tres que portem de moment, i segur que el Juan Carlos també ens hi afegiria cullerada, doncs el Marc de l'escena al carrer, de s'incorporar músics o no. La Glòria també d'estar sola amb els tres músics. Hi havia moments aquí de debat si els ballarins, si no. El Pol també de la incorporació, no, del públic en escena o no. Vull dir que aquí és bonic també que donem, crec que interessant parlar també d'aquest procés de com arribem, no? En aquest sentit. Pol, abans de centrar-nos en el Cafè de Cobla, que és el projecte que venim a explicar, a tu a la fira t'hem anat seguint també, com ara parlàvem amb la Glòria del Parné, amb tu també t'hem anat seguint, o també amb el Juan Carlos. Vam veure l'Oscilante el 2019, lo Faunal el 22, ara veurem el teu tercer projecte. Per qui encara no conegui el Pol, com et presentaries, Pol? Bueno, aquesta és com la gran pregunta, no? Qui som o què fem? Però, bueno, jo al final, una mica com per mi la definició més clara, no és... Bueno, soc un artista que m'he format en dansa espanyola i flamenc, no? I després he hagut de, doncs, al final, trobar el meu lloc, com he sentit també en altres artistes, per la necessitat de no trobar o espais que em representin o per tenir una inquietud artística i creativa molt potent de dir, hosti, vull fer això i m'haig de posar a fer-ho ja perquè és realment el que em mou, no? Llavors,
Sí, bàsicament, pues, artista que m'he format en dansa espanyola i flamenc i que tinc la necessitat pues, de fer les meves creacions, no? Perquè és algo innat que està en mi i que d'alguna manera és molt complicat trobar projectes que recullin aquestes necessitats. Recordo de converses que em deies això, no? Precisament, de si no hi ha una companyia o un espai que en representi, pues, em poso jo a fer aquestes Clar, en aquest moment en què acabes de cop creacions, no? l'institut, no? Que jo vaig fer el CPD amb 18 anys i mires el món professional, no? I a més me recordo que ho comentava amb el Juan Carlos en aquell moment i era com, hosti, i ara què faig? Perquè és que el panorama és desolador, no? Era com, no trobo res que jo vulgui, a la que vulgui aferrar-me, no? I era com, hosti, pues inventa tu, no? Llavors aquí va ser on va començar el maravilloso mundo de la creació. I que, bueno, has anat treballant peces, a Fira hem vist aquestes 3 darreres que ara explicàvem, i anem a submergint la darrera que veurem a Fira, aquest cafè de coble. Quina investigació que hi ha al darrere? Bueno, una mica, no? A mi sempre em passa que en el projecte anterior de cop apareixen com noves idees fresques que es queden allà i dius, hòstia, aquí hi ha material, però ara mateix no m'hi puc posar, així que ho deixo apuntat, no? I me'n recordo que estava amb el Bruno Ramri, que em va fer la direcció del projecte anterior del Fauno, i un dia vam treballar amb el Mantón, amb aquest mantón de Manila increïble amb els brodats, i vaig dir, hòstia, aquí hi ha alguna cosa, però encara no sé el que és, no? I just li vaig comentar a la Pati, i va ser com, Pati, crec que tinc alguna idea amb el mantón i ja haig d'acabar de desxifrar-la, no? Què és la Pati? La Pati Maestre és una figura increïble que m'acompanya des de fa uns anys i posar també en valor les figures de producció, no, i de distribució bones que estan allà, amb lo difícil que és d'aguantar-nos, i és una persona que m'està acompanyant al peu del canó des de fa 3 o 4 anys d'una manera excel·lent, que de fet, sí, està aquí amb mi també. Per això he volgut que ho expliquessis, sí. perquè moltes vegades coneixem l'artista i poc el que hi ha al darrere d'aquest artista. En aquests dies, en aquestes mirades, també està sortint molt aquesta figura d'acompanyar, moltes vegades des del lloc de vista d'un espai escènic o d'un espai de residència, i moltes vegades oblidem aquesta figura de producció, de manejament que hi ha al darrere de molts dels projectes artístics que fem, que moltes vegades són essencials, no? I la delicadesa, per veure la llum. La delicadesa i el carinyo que s'ha de tenir per acompanyar un procés creatiu quan sabem que es va modulant i va transformant de maneres abismals que no pots imaginar, no? Llavors també posar en valor aquestes figures que són molt complicades també de ser aquesta figura. Tornem al Mantón. El Mantón. Tornem a agafar el fil aquí. De cop apareix el Mantón, no? I jo he sigut molt amant de la cobla espanyola, però d'alguna manera, pues, jo crec per un tema d'arrel que ve de familiar i per un tema de que a casa meva s'ha escoltat moltíssim, no? També la cobla. I de cop, pues, jo deia, hòstia, aquesta cançó m'agrada molt, no? Aquest estil, i era com, hòstia, no hi ha... Això com es balla, no? La meva pregunta era com la cobla espanyola, no? D'aquestes grans figures, no? La Lola Flores, la Jurado, la Imperio Argentina, no? Miguel de Molina, Caracol, tots aquests. Clar, ells ballaven, al final eren cantants, no? Que necessitaven el cos com un element més per expressar-se en escena, no? Però no hi havia una dansa com a tal. Sí que a vegades els hi posaven ballets quan anaven a la tele darrere, no? Per ballar dansa espanyola, però com... O sigui, si això s'hagués de ballar, com es podria ballar, no? Llavors una mica la pregunta que em feia, que també seguint els projectes anteriors, no? Del tema de la identitat, no? D'un tema del gènere dintre del folklore, tot això, com és imaginar un cos que a dia d'avui no existeix la dansa, no? Llavors això m'agradava perquè en projectes anteriors sí que com examinava lo històric o anava a buscar coses d'arxiu sobre figures que ja havien ballat o sobre figures que existien. Però en aquest cas, que no hi havia una dansa, em semblava com realment molt apetitós, no? Entrar en un món on la dansa, el moviment com a tal, no existia, no? Dintre d'aquesta cançó. I com ha estat aquest procés? Com hem trobat aquesta dansa? Bueno, d'alguna manera, al final, el que bueno, me n'he adonat també amb l'equip que m'està acompanyant és que, evidentment, havia d'anar a l'arxiu, evidentment, havia d'anar a buscar aquestes figures, havia de veure, perquè era l'única referència que tenia, tant estètiques, no?, com de les lògiques que utilitzaven a l'escenari, no? Llavors era, vale, aquestes persones com fan això? Com es dirigeixen al públic, no? En quin moment es desplacen a l'escenari, no? En quin moment fan un gest simbòlic o quotidià que de cop connecta amb la persona que està sentada, no? Era veure quines lògiques tenien en l'escenari, en quins moments s'organitzaven ella, no? El piano, bueno, doncs la bata de cola andava, no? O ara jo vull posar més èmfasi, doncs et miro amb el dit i aixeco la cella, no? I era com, vale, doncs és aquí on jo haig d'estirar i veure com amb els elements que jo tinc aquestes com petites fissures per anar introduint, diguem, el meu material. Però, evidentment, han sigut ells i elles les que m'han donat com la informació per dir, aquí tens un forat on tu poder posar tot el que tu tens com a ballarí i coreògraf, no? Que al final és el bagatge que tinc. Ens parlaves del Mantón. Per tant, té una
al final té un pes en el projecte? Al final el Mantón, per mi, ha de ser com el protagonista. O sigui, la meva idea és, evidentment estic jo un cop més sol en escena, no? Que és algo que m'agrada molt, Aquí no però... ha sumat, que dèiem el Marc o la Glòria. Aquí no ha que deia, sumat. Dic, ens hem complicat la vida. No he sumat perquè a l'hora de sumar també a vegades sempre em fa molta por perquè, clar, es comencen a ampliar les produccions, les logístiques, i he dit, bueno, també hi ha l'aposta d'estar sol i també per la cosa de trobar la frescura i la facilitat de l'organització d'una producció, no? I al final el Mantón pues, ha sigut com una aposta de dir el Mantón i jo estarem tota l'estona junts de la manera que sigui, no? També perquè per mi el Mantón té com un vincle molt directe amb elles que la gent connecta quan el veu, o sigui que ha sigut una aposta també d'anar com a una estètica, diguéssim, més tradicional, perquè és el clàssic Mantón de Manila negra, i d'alguna manera, a través entre el diàleg que hi ha entre el Mantón i jo, intento una mica com crear tot aquest discurs al voltant de la copla, no? Però per mi sí que és l'aposta de el Pol i el Mantón, més tot el tinglau que hi haurà a l'escenari, no? A nivell de públic, intentant apropar-nos al tema del cafè cantante, no? Que també és una cosa com el que s'està buscant, no? Tenir el públic dintre i d'alguna manera buscar aquesta copla, però aquesta copla que passava més en el tema del cafè cantante que no tant als grans escenaris, no? Pel tema de la disposició amb el públic, sobretot, perquè, clar, veies a la jurada en un gran escenari, no? I era com, hosti, clar, com es dirigeix allà al públic no té res a veure que quan tu li estàs dient aquí o estàs fent, no, la interpretació d'un paper amb aquesta persona, no? Llavors, d'aquí és quan va ser el plantejament de què anem a buscar de la copla i quina és la relació amb el públic. I, per tant, finalment, aquesta decisió d'incorporar el públic, que el tindràs molt a prop, no? Exacte. En aquest sentit. El tindré en escena amb disposició de cafè cantante i ara ja està tot el tema del treball d'escenografia, d'alguna manera com vull tractar el tema del cafè cantante, sobretot, com em vull posicionar, no? O sigui, vull fer una reinterpretació, vull fer una resignificació, què fa el Pol amb aquest material, no? Però és una aposta per tenir la gent dintre, cafè cantante, i segurament serà entre platea i cafè cantante, o sigui, la possibilitat de veure-ho també com amb aquesta cosa cinematogràfica, no? Que tenien de que al final els vídeos que jo he vist eren pel·lícules, per lo que tu tens una posició externa, i l'altra és la gent que està dintre, no? Llavors serà una mica jugar com amb aquesta dualitat. Sortia abans el nom del Bruno Ramri per aquí. Presenta'ns una mica l'equip. Hem descobert també la Pati Mestre. Qui més hi ha per aquí? Sí, en aquest cas he volgut jo... O sigui, amb l'Ostilante vaig demanar-li direcció i coreografia al Juan Carlos Lérida, que el tenim aquí. Amb l'Ofaunal vaig decidir amb el Bruno demanar-li la direcció, però vaig compartir, no?, coreografia i interpretació, perquè d'alguna manera m'agrada molt delegar cap a fora per jo posar-me en terrenys que jo no accediria, però per altra banda també poder tenir la meva veu de dir ei, jo no m'hi sento còmode, però va, porta'm cap aquí, que també em posa en un lloc que jo no aniré, no? Això m'agrada molt. I en aquest cas he volgut agafar, diguéssim, jo la direcció i la coreografia, però li vaig demanar al Bruno que estigués acompanyant-me, no? O sigui, també pues, la figura d'estar al voltant i intentar desxifrar què necessites tu i com ho necessites. Llavors, en aquest cas està el Bruno Ramri com a acompanyament, Jaume Clotet, que ha treballat també amb l'Ostilante, el Fauno i la Copla, que també està sent un treball heavy, com col·loquem la música de la copla, com es tracta i de quina manera. Després està el Manuel Mateos fent el treball del Mantón, les intervencions amb el Mantón. El tema d'escenografia encara estem acabant de veure com serà. I després està el Lucas Tornero amb il·luminació, que també m'ha acompanyat. I bueno, tot el compendi que hi ha de coproducció, no? Des de Fira, Mercat de les Flors, tema residència hem tingut un suport increïble, o sigui, està Graner, està Caldera, està La Unió, la Tacone Sant Cugat, Teatros del Canal, Espacio de Tempo Portugal, o sigui, he tingut com un temps molt llarg, diguéssim, de la feina a l'estudi, no? Cosa que agraeixo molt i també dic des d'aquí, no? El temps de donar-los als artistes un procés llarg, no? Per no produir, diguéssim, d'una manera ràpida. La importància, no? Aquests dies també ens estan sortint molt tots aquests espais de residència, de creació, de suport, de que, per tant, que ajuden doncs, que els artistes puguin anar madurant un projecte. Sí. I el temps per acabar una fase, no? I dir, vaig a donar-me un mes per veure si això és o no és, no? Que això jo ho agraeixo un munt. Clar, entren molts més dubtes també, quan et donen tant de temps, però alhora és com, bueno, dubtem de les coses, no? Ara, després tenim uns finals d'etapa en què els dubtes els hem de resoldre. Sí, sí. Ens posaves ara al damunt de la taula el Juan Carlos Lérida, per tant, anem a parlar d'aquest share i anem a parlar
del Juan Carlos. Aquí sí que ara ja parlem, Juan Carlos, de trajectòria, en aquest sentit. El Pol, no, ens parlava que en l'Oscilante doncs, li havies fet la direcció. Juan Carlos, crec que amb tu, i sobretot si parlem de Barcelona i de tot el que ha anat passant amb la dansa espanyola i el flamenc a Barcelona, aquí has tingut molt a dir-hi amb totes aquestes generacions, com el Pol, hem vist també per la fira, crec que era fa un parell d'anys que vam veure la Carmen Muñoz, és a dir, i hem anat veient molts artistes que han treballat d'aquesta escola Barcelona. No sé si ho dic gaire correcte, però aquí tot aquest mètode empíric, no? Aquest flamenc empíric que has treballat, Juan Carlos, hi ha tingut molt a veure, no? Bueno, yo creo que sí, ¿no? Que ahora ya se está como, bueno, el hecho de que tú lo nombres, ¿no? De alguna manera una persona que está liderando un festival, una fira, que pueda nombrar que hay algo que está sucediendo y que se está viendo año tras año, esto quiere decir también que hay algo que está asentándose en Cataluña, y yo he tenido es decir, como diría, he empujado la puerta una parte, pero los demás me han ayudado a que esa puerta se abra, ¿no? Pero siempre tiene que haber alguien que provoque, ¿no? que provoque, y solo no lo puedes hacer. Parece que solo, pero van empujando, van empujando. No, perquè he citat el Pol o la Carmen, l'Adrián Vega, crec que també hem vist per aquí, que també crec que ha format part Sí. d'aquest univers. Y Jordi Latorre, Jordi que va a Latorre, estar la última evidentment. vez, Sí. y otras personas otros artistas que de alguna manera se han cruzado a mí, y que, bueno, estoy ahí. Bueno, también esta pieza, ¿no? Habla de cómo es mi cuerpo el que es el contenedor de de todo eso que estás hablando, ¿no? Y lo único que podía hacer era poner la automitología de mi cuerpo en funcionamiento, ¿no? Así que si quieres entramos en... Vamos a Cher. Vamos. Hem parlat molt de música, no? En tots els projectes hem anat veient que la música era important. A Cher pràcticament és com el detonant, una mica. O sigui, aquest element de l'autotune i de la transformació és una mica també el que porta a parlar una mica del que ja em introduïes ara, no? Com neix aquest posar Cher, autotune, on et porta a voler parlar a voler posar tot això al damunt de l'escenari, Juan Claro. Carlos? Mira, yo venía de haber hecho, de mirar lo cotidiano dentro del flamenco, ¿no? Con toda la trilogía que hice sobre el cante, el toque y el baile, ¿no? Después me dediqué a ver dentro de lo cotidiano que aparecía el flamenco, que fue cuando también estuve en la fira y me pude reunir con oficios, ¿no? Con diferentes oficios, donde aparecía dentro de un taller de coche el flamenco, donde aparecía en gente que cocinaba. Y de alguna manera yo ya no quiero hablar de flamenco, el flamenco realmente me importa realmente bien poco, porque de alguna manera no tengo que hacer ningún tipo de apología de nada, ni tengo que, sino ya en mi cuerpo está. Por lo cual era poner realmente lo importante para mí, que es las fases de transición. Porque el espectáculo de Cher lo que habla es de la transición. Y de la transición desde todo el contenido de la palabra, ¿no? Obviamente está todo lo trans, que es algo que me interesa, y yo me considero una persona trans transgénero, en el sentido de haber tenido que estar lidiando siempre entre el flamenco y el contemporáneo, ¿no? Como en un lugar sentías que no correspondías a ese lugar, en el otro tampoco, por lo cual hay un momento en el que stop, vamos a hablar de lo que es, ¿no? Que son esos estados transicionales, lo que sucede entre medio, que es una entidad en sí. Y trabajando durante toda esta pieza, pues descubrí que lo trans y la transición en mí es la acumulación de lo que soy y de cosas que quizás hasta ahora no había mostrado. Y no había mostrado porque o me parecían que eran muy fáciles en mí, por lo cual había que mostrar las cosas complicadas y difíciles, o simplemente porque las había dejado casi sin darle valor. Y de ahí es donde aparece el autotune, ¿no? El autotune como una excusa para hablar de, ok, yo me estoy desafinando como cuerpo, con 53 años me desafino, ¿no? Bueno, todos nos empezamos a desafinar de alguna u otra manera, ¿no? Totalment. Y yo con 53 años me empiezo a desafinar y digo, ¿dónde me coloco ahora que me estoy desafinando? Y entonces aparece la idea del autotune como
la herramienta que afina voces. De posar, o sigui, de posar-lo a afinar el cos. No? Exactamente. Y la pregunta era, bueno, ¿y cuál sería el autotune del cuerpo, no? Y con esa hipótesis tan compleja, porque yo no era buscar algo de filtros ni nada de esto, era realmente cómo se autotunea el cuerpo cuando te estás desafinando, ¿no? Sí, sí. Y empiezas también a pensar si la desafinación es un concepto que a la vez que es aparentemente contrario de la afinación, ¿qué es lo que hay entre medio, ¿no? En esto que afinas y desafinas, ¿no? Y ahí pues durante 2 años estoy trabajando sobre ese concepto, me apoyo en Cher como un símbolo de sentido del humor, obviamente, porque Cher es la figura que de alguna manera todo el mundo conocemos como que se autotunea no solo su cuerpo, sino también su voz, cómo se adelanta al futuro proponiendo tanto una. Yo siempre pienso, ¿no? Cher, antes de hacerse mayor, dijo, ¿cómo, cómo puedo adelantarme al futuro, ¿no? Y se adelantó, ¿no? Porque se adelanta y se retrasa continuamente a medida que la vemos, tal. Y el tema del autotune, pues claro, como algo que aparentemente era oculto para afinar las voces, se Clar, perquè convierte. anem parlant de l'autotune, per qui no sàpiga res d'autotune, és aquest element doncs, una eina digital doncs, d'afinació de la veu, no? I que realment actualment amb la música està portant aquesta... Bueno, està generant canvis en el sector musical, no? I que, per tant, és una eina que a nivell d'espectadors ens pot passar totalment desapercebuda. Claro, pero hay que ponerse que el autotune fue una herramienta para encontrar petróleo. Eso se creó para que en las ondas sonoras descubrir dónde había petróleo. Entonces, cuando ese señor ganó mucho dinero, dijo, pues ahora vamos a la industria discográfica, ¿no? Que esta herramienta les va a venir muy bien para ocultar las desafinaciones. Y se oculta. Y Cher lo que hace es lo evidencia. Evidencia esa herramienta en su voz y aparte lo hace como una obra de arte. Llega hasta ahora que donde vemos que el autotune es una de las herramientas esenciales de la construcción musical hoy día, ¿no? Que lo que ha hablado es de no pertenencia, de possibilitats i de diversitat. Totalment, totalment. Tots aquests elements, Juan Carlos, com els trobarem en escena? Quin és el dispositiu? El dispositivo es transición. Para mí las transiciones eran uno de los puntos más importantes y las transiciones donde tiene que ver el público, porque me supongo que para Gloria, ¿no? Que también hablaba sobre el cuplé, ¿no? La idea sobre el público también está creando una escena ahí, entre medio, cuando están sucediendo las cosas. Y para mí el espectáculo o la obra tiene mucha importancia esos momentos de transición, ¿no? Porque es verdad que también en la danza a veces vamos a hacer una transición que no se note, o vamos a hacer una transición lenta, o una transición rápida. Y claro, si nos ponemos a pensar en cómo hablamos de la transición, cuando alguien está haciendo una transición, decirle una transición que no se vea, una transición que sea lenta, una transición que sea rápida, a mí eso me pone muchísimo, ¿no? Y el espectáculo se divide en 3 partes, que se llama petróleo, fuego y explosión. Y entre una y otra, pues están las transiciones donde el público se va a ver sometido a eso que sucede, ¿no? Y la primera parte de petróleo realmente era buscar los muertos, buscar lo orgánico que hay debajo del petróleo, y me di cuenta que lo orgánico que hay debajo del petróleo, de mi petróleo, son cosas que había dejado atrás, ¿no? Como mi familia, mi abuelo, mi padre, o toda una herencia gitana que estaba por ahí colocada en un sitio un poco extraño, ¿no? Como que la tenía un poco parada. Y nada más que hice fue poner el autotune mirando para mi petróleo y empezar a fluir eso, ¿no? El fuego, que es la segunda parte, es mi habilidad. Es decir, a mí si me haces una chispa, yo prendo súper rápido. Y ese es uno de mis valores como intérprete, ¿no? Que prendo fuego muy rápido. Y creo que eso es lo que al público también de alguna manera ha cautivado, ¿no? Es decir, como que me prendo fuego y arde todo el mundo. Y el último, la explosión, de alguna manera es una profecía. Es como pensar en un futuro que no estará transicionado por lo cibernético, sino más bien por la naturaleza, ¿no? Como lo trans lo podremos ver y lo estamos viendo en la naturaleza.
Ahí es donde las especies están mezcladas y hay una profecía, que alguna se cumplió, como el último apagón, pero eso ya lo veréis lo veréis en el estreno, en la función, porque lo escribimos y ha pasado. Clar, com dèiem abans, bona profecia, doncs, no? Com dèiem abans, dels 4 projectes, el Cher del Juan Carlos ja l'hem vist estrenat al mercat, per tant parlem ja en primera persona d'haver-lo vist estrenat, i realment aquestes pauses, transicions que dius, indiferent no et deixen, en el sentit que realment crec que com a públic et provoca, suposo que quan parles d'aquest espai trans o d'aquest autotune del cos i de l'estar, una mica et provoca aquesta inquietud de que no saps gaire on ets i què fas, i si toca sortir, si toca quedar-te a la butaca, que suposo que això és una mica aquest punt que deies ara que volies punxar en el públic, no? Sentir-te també en aquest moment com de transició d'una cosa cap a l'altra, no? Sí, Aquests espais. sí, las transiciones nos incomodan, ¿no? Porque Claro. realmente queremos buscar siempre cuál es el destino de aquello, ¿no? Y de alguna manera lo que estoy poniendo en valor, tanto en la obra como en mí ahora mismo como persona, es que las transiciones es un estado y que debes de estar ahí. Debes de permanecer y encontrarle también toda la bollería que hay dentro de esa transición, pero también las claridades que a veces aparecen, ¿no? Y ahí tiene un aspecto el público, ¿no? Que por eso esta obra necesita público. Por eso necesita mostrarse bastante con el público, porque hay algo que todavía estoy como intentando descifrar, qué es lo que pasa en medio. Y lógicamente todo esto es gracias a un equipo que tengo alrededor, ¿no? Que me ha ayudado muchísimo. Primero quiero nombrar al equipo, a la persona que siempre ha estado a mi lado, que es Danilo Pioli, ¿no? Haciendo referencia a producción y acompañamiento, que desde el 2006 está ahí apoyando algo que no tenía nombre, ¿no? Porque ahora mismo sí se puede nombrar flamenco empírico, se pueden nombrar cosas, pero hace años eso no se nombraba, y lo que no se nombra no existe. Y nombrar también a la Gonzalo Gómez, que es una dramaturga que apareció, una dramaturga de 23 años, hacia mi deseo en este momento de transición, yo quería ponerme en relación con personas jóvenes. Más que nada porque si no me salía algo como de la nostalgia de mí mismo. Y la nostalgia no creo que ni Cher la tenga, ni yo. No somos nostálgicas. Somos más bien de profecías, ¿no? Sí, sí. De brujas proféticas. Y la Gonzalo Gómez es una dramaturga que me ha puesto en el lugar que yo necesitava, no? Si la voleu sentir, voleu conèixer-la, us recomano, ja que parlem d'un projecte que hem estrenat en el canal de YouTube del Mercat de les Flors, i a l'hora abans, aquest projecte que fan els Explicadansa, en què es va fer una mirada a tot aquest cicle de Radical d'Arrel que ha muntat el Mercat, però precisament era l'hora abans on també es donaven alguna de les pistes del Cher, no? I recordo la Gonzalo explicant una mica aquestes claus de treball des de la dramatúrgia de la peça, no? Vull dir que si algú té ganes de submergir-se més en la peça, ja en el canal de YouTube del Mercat de les Flors podeu trobar una mica més d'explicació. Sí, la Gonzalo se anomena trans y para mí era tenir al estudio una persona que no només lo pensaba, sino que también lo estaba viviendo en el seu cos, ¿no? Y la otra persona importante es Eugenia Busmerini, que es la persona que me ha acompañado con todo el diseño de vestuario, porque no es una diseñadora, es más bien una constructora de piezas en el cuerpo, ¿no? Y ella es una especialista en moda de los 90, y para mí los 90 es algo muy importante porque es una época de transición, ¿no? Donde pasamos de un siglo a otro y donde nos encontrábamos abandonando una manera no digitalizada del mundo y encontrándonos ahí, ¿no? Y ahí hay mucha moda, ¿no? Con diseñadores como Bagliela o otros diseñadores que realmente empezaron a utilizar las prendas como una posición en el cuerpo que hablaba de anatomía, pero también de arquitectura, cosa que después con la serialización de las prendas eso se marchó, ¿no? Y veréis también que hay una parte muy importante del vestuario en la obra, porque las prendas se resignifican de otra manera. Marc Geisha, que es el iluminador, que siempre
me ilumina, nunca mejor dicho. Y la música de François Cecaldi, que sí es verdad que ha hecho un trabajo sobre mi voz y sobre la textura trans, ¿no? También de cómo se escucha la música. Y creo que ahí es todo. Juan Carlos, ens deies durant l'entrevista, i ara obrint una mica per anar acabant, ens parlaves de si no et nombren no existeixes, una mica, i també és que jo ja no m'interessa parlar de flamenc i que durant molts moments pues, aquest fet ho explicaves tu en aquest moment trans, no? D'estar aquí o allà, però sí que segurament hi ha hagut molts moments en què o venies d'aquest treball de flamenc o de tradició, és a dir, de qualsevol dels gèneres o de treballs, o estaves treballant o estaves fent avantguàrdia de dansa contemporània i que per tant eren com universos. Creieu que avui en dia això ja s'ha trencat una mica, aquestes etiquetes, i que avui podem tenir el Marc aquí, que ve del món de la dansa contemporània, bevent de la tradició, trobant espais segurament al flamenc, en l'avantguarda, o encara estem una mica etiquetant i separant, o aquesta mirada segurament cap a la tradició des de la creació contemporània ja estan submergits aquí, per tant hem obert una mica mirades. Què en penseu? Bueno, comienzo yo y para mí el problema siempre son los discursos binarios, ¿no? Cuando solamente tienes dos opciones para elegir, ¿no? Que me parece que eso también las personas jóvenes la que han puesto en cuestión, ¿no? Ahora mismo las personas más jóvenes, el concepto binario es como, ¿de qué me estás hablando, no? Cuando todavía hay la multiplicidad. Y creo que para mí el problema es cuando nos quedamos en esta idea de la vanguardia con un pie en el pasado o el pasado con una mirada hacia la vanguardia. Me parece que ahí yo creo que no estamos ninguno de nosotras, sino estamos más bien en que nuestro cuerpo está viviendo realmente lo que está sucediendo, ¿no? Y yo me lo he puesto como una persona de 53 años, pero es evidente que tanto Polo o personas que estáis aquí que sois jóvenes, realmente, es decir, vais ahí más que nada porque es una necesidad y es un hábito que tenéis día a día. No, bueno, ahora me parece que me estoy convirtiendo como en un profético, pero no. Habla más bien de cómo esta fira de alguna manera también ha puesto en evidencia eso, ¿no? Es decir, como que ya el discurso no está si una cosa está en un lado o en otro, el discurso está en lo que es. En lo que pasa hoy. Y en lo que pasa. Y ahí es donde también, lógicamente, el público a veces va a tener una necesidad de colocar en un sitio o en otro, pero también, de alguna manera, el público va encontrando también referencias, tanto en personas jóvenes como en personas más mayores, como en mi caso, ¿no? Marc, Glòria, Pol, vosaltres, no? Que el Juan Carlos deia, no? Aquesta generació més jove que segurament encarneu vosaltres tres, és el que està passant avui, no? I estiro els coplets, estiro els castells o estiro la copla perquè és el que artísticament vull interpel·lar avui. Ho hem vist, no? Amb guerres, amb coses que heu anat explicant, no? Sí, jo vaig ràpid. Jo sí que penso que per la meva part és com poder tenir la frescura, no?, de poder accedir allà sense el pes que a vegades suposa, no?, el fet de la tradició, no?, com poder-la tocar una miqueta més ràpid en aquest sentit. I sí que penso que a vegades les etiquetes estan bé, no?, sobretot quan parlem d'això, d'uns temes de gènere, d'un tema de sexualitat, de moltes altres coses, per dir això existeix, però després ho vull oblidar, no?, com passa moltes vegades amb la tècnica, no?, també això està per poder-la oblidar, no? Però sí que jo per mi sento com tenir la frescura de poder accedir en aquest pes sense que la tradició sigui una cosa com que no s'hi pot accedir mai perquè mai se sap suficient, no? Totalment. Jo penso que la dansa contemporània en si ja està transgredint. Vull dir, abans tenia com unes línies molt clares a nivell tècnics, no? I ara la dansa contemporània engloba molts més aspectes, inclús hi ha molta fusió de danses urbanes amb dansa contemporània, amb dansa tradicional, no? I parlàvem amb el Magí Serra, de fet, que volíem com incorporar elements de dansa tradicional una miqueta o com deixar nutrir el projecte una mica d'això, no? I jo tenia com la por de fer com un intrusisme, no? I volia ser com molt respectuós i molt purista, i ell mateix em deia, vull dir, les coses estan per transgredir-les i per trencar-les i per reinterpretar-les i reevolucionar-les, no? Vull dir que jo penso que sí, que a dia d'avui, vull dir, la clau està una mica en agafar tot aquest matxembrat i buscar noves maneres de treballar-les, penso. Jo realment, quan començàvem el couplet, acabant amb el treball final a l'Institut del Teatre, em plantejava fer couplet i anava bastant a cegues, i amb una bona professora em va dir no facis museu, o sigui, museu, res de museu.
i això em va quedar com moltíssim. I crec que és molt bonic com ara, amb l'auge de la cultura popular en tots els àmbits, se'm crida molt com a cupletista, com a representant de la folcloritat, però on em trobo és en festivals com TNT, els moderns del Nacional, aquí, i sempre són circuits de les noves tendències. Això a mi em posa catxonda. Doncs acabem així. Gràcies, Marc, Glòria, Pol, Juan Carlos, per aquesta mirada a l'arrel que hem fet avui per conèixer aquests projectes artístics. Moltes gràcies.